El president de l'Institut d'Estudis Penedesencs i professor de la Universitat Rovira i Virgili, Ramon Arnabat, va titular la conferència inaugural El Penedès, trajectòria d'un sentiment i d'una realitat. Amb aquesta dissertació, divendres arrencaven a Vilafranca les Jornades d'Estudis Penedesencs 2010, amb l'objectiu de definir com ha de ser el Penedès a la Catalunya del segle XXI. Es tracta, segons Arnabat, d'agafar la torxa del debat i tirar endavant. Arnabat estava acompanyat per els presidents de Caixa Penedès, Josep Colomer, i del Consell Comarcal, Jordi Girona, que convidava a tothom a participar i manifestar la seva opinió. Desitjo que totes les intervencions d'aquestes jornades, siguin el punt de vista de que parteixin, conflueixin en un sol destí, la voluntat d'assolir una comarca cohesionada, econòmicament rica i humanament feliç. Que tinguin força èxit aquestes jornades és el meu desig. Moltes gràcies. Dissabte passat les jornades s'han celebrat a Vilanova i aquest divendres es reprenen al Vendrell, parlant de cultura. La darrera jornada tindrà lloc dissabte també al Vendrell per abordar qüestions de territori i paisatge i l'encaix del Penedès a la Catalunya del segle XXI, amb polítics i el president de la plataforma per una vegueria pròpia.